Hacemos varias actividades para el entretenimiento. Fem també cultura popular valenciana, fem activitats de tot tipus, associacionisme sobretot, toquem la fi d'associacionisme del poble i fem activitats per als joves i també fem xerrades pels instituts. Porque si nosotros no hacemos nuestras propias actividades, no las organiza nadie. A banda d'incrementar i fomentar diversos valors, el que és en el creixement personal de cada persona, penso que també és una tasca molt gratificant perquè te'n pots endur moltes experiències com diferents camps de voluntariat que organitzem als diferents estius en el poble i en la comarca de les Valls del Melopó i en tot el País Valencià. I jo penso que són tasques molt gratificants i experiències que se poden dur els nostres joves. El trabajo en equipo y el haber cumplido objetivos. Des de les diferents activitats que hem organitzat, també Miquel, Sònia, Kevin, Poveda, hem estat allà tots alhora treballant, també tots toquem, com hem organitzat diversos festivals del poble de música a l'estiu, que són festes del poble, el Rain Festival, i pel treball constant i continu i laboriós de tots els membres del Consell vam treure l'activitat endavant, malgrat que ens van posar traves burocràtiques des de l'Ajuntament i diverses entitats, però entre totes vam fer una tasca molt positiva.